després de la lluita que va tindre la CET, la FOI, el POUM, les milícies antifeixistes, les dones llibertàries i de com els comunistes estalinistes es van procurar matar la retaguardia i a les txeques, a tots aquells anarquistes, perquè nosaltres érem la veritable revolució del poble, el paradigma i el referent més gran internacional de tot el que és una revolució llibertària, que es tenia fins i tot enveja Rússia amb la revolució del 17, i va ser aquí, a Barcelona. Tinc melangia, tinc una profunda melangia d'aquells dies de juliol del 36, quan el poble llibertari érem els amos de Barcelona, quan la revolució era una realitat pels carrers, quan despreciàvem el poder i el castigàvem, quan col·lectivitzaven les indústries, els hotels i fins i tot la porqueria del Liceu i tot allò que feia pudor de burgesia i feixisme. Tots érem iguals a l'idealisme fet realitat, quelcom que no s'ha aconseguit arreu del món, quan cremàvem les esglésies i els convents i trencàvem amb tant de segles d'esclavitud, submissió i ignorància, quan anàvem amb la mirada ferma, hipnotitzada de noblesa amb el gran company Durruti al front d'Aragó per alliberar els nostres companys de Saragossa de la tirania assassina del cabró maricón d'en Franco. I allí anàvem, sense res, amb espardenyes, amb el pit descobert, plens de noblesa que els fills de puta dels burgesos no tenen ni puta idea de lo que és aquest sentiment. I allà anàvem sense por, enfrontant-nos amb els tancs, amb els gasos, amb l'artilleria més sofisticada dels porcs nazis alemanys, italians i espanyols, dient amb les mans buides: si tu existencia es un mundo de penas, antes que esclavo, prefiero morir. Sí que és veritat que l'Església Catòlica continua gaudint d'un tracte privilegiat, donant mostres d'una desorbitada influència en la planificació de les polítiques públiques. Sí que és veritat, sí! Però tot això és gràcies al feixisme heretat del franquisme i gràcies, sobretot, a una lamentable esquerra oficialitzada, traïdora i cínica, venguda al capital oligarca, que no té collons de fer res contra els poders de tota la puta vida. Me cago en la reputa, mira, és que vull encara enrebaçar-la més. Me cago en la puta reputa, contrarreputa de la madre que parió al dios maricón, como puta. Me vuelvo loca, tú. Es que tengo aquellas cosas, ¿no? Que de tanto en tanto me sale la rauxa, la rauxa friki, tú, y no lo puedo remediar. Es això, és el poti-poti, no? La intel·lectualitat hecha persona, però el friquisme for de piel. Una església que va permetre el genocidi dels camps de concentració nazi. I ara els molts cínics estan en contra de l'avortament, quan els nens i nadons presoners d'Auschwitz, després d'haver fet amb ell experiments que ells anomenaven científics, els llançaven als seus pobres cosets, encara vius a les pires funeràries, els molts guarros. Però també hem de parlar, que això ho sabreu, possiblement per les vostres àvies, que potser us ho han explicat, de tota la quantitat d'esquelets que es trobaven de recent nascuts, trobats a sota convents i esglésies, de monges que follaven, chaca, chuguampa, amb frares, obispes i papes. Sí, chocho con polla, chumino con cigala, chocho con nama, mami blusa, leque, chiquipinete. O la quantitat de frares malparits que han donat pel cul a nens i nenes i els han rebentat les entranyes, cago en Déu, i els han deixat trastornats de per vida, fills de puta! O la gran quantitat de monges i frares homòfags, sí, homòfags, que estan farts de donar-se pel cul i estan farts de mamar polles i estan fartes de mamar xotxos, les molt guarres. Però això ha estat apoyat sobretot per l'estat que ho sap. Això és la gran hipocresia d'aquest podrit món capitalista.
Abaix aquest món capitalista i aquesta mentida nacional! I ara acabo ja, acabo. Sí, sí, sí. I ara, amb unes paraules del gran company Durruti, això sí que va ser un tio, me cago en Déu. Me cago en la mare que em va parir, hòstia. Aquest tio sí que m'agradaria que em follés amb volandes. Me cago en la mare la polla del Durruti. Això era un tio, Hòstia, ha de ser molt tio el que em folli a mi, Que no. Sí, carinyo. Sí. Escolta, no, però que m'estàs gravant. Però aprofita per al discurs. Bueno, tenim bastants minuts. Hi ha potència? Hi ha potència? Sí, hi ha potència. Escolta, tenim el faristol. Està posat ja. I el preu de micro i tot. Preu de micro. Pero que no fui invitada pues al programa. Ah, te fuiste como público. Sí. Es que yo no me gusta. No fui invitada. Sí, te saludar y chuchu y brilla y de la meva Fes-li tan guapa. Mira que guapa, nena. Fes-li. Nena, és la meva germana, guapa. I la meva neboda. Ah, sí? Sí, mira el seu pare. Que fui germà, nena. Que estàs aquí amb tota la meva família, però nosaltres som a l'Empordà, Ai. Bueno, què és que els hi passa? S'ha preparant. Uy, uy, uy. Sí. Nena, venga, joder, guapas. Venga, nena, que el puterío. Nena, contrételo mi vida. Hoy es el día de todas, mi amor. Provocation. Pensacola,